Hola, aquí vos explicaré com solucionar el primer exercici d'aquest tema, vale? Que se suposa que tenim dos punts, el punt A i el punt B, separats 20 metres. Aquí veus, cada quadrícula serien 10. I ens demana dibuixar o situar 4 punts més. Vale? Per fer-ho, l'únic que hem de fer és posar-nos una fuga, i l'escala és 1 a 100, per tant, hauria de cabre dins un full tirar 4. L'únic que tenen alerta és que els punts A i B els heu de posar a la part que quasi estigui tocant un dels marges més llargs d'una fulla 4. Vale? Aquí agafaríem llavors un compàs. Situaríem els punts separats 20 centímetres. Vale? I amb un compàs jo emplearé la eina de círculo perquè aquí no puc emplear un compàs i posant la punta aquí i donant-li, per exemple, en el cas del punt C, aquests 10,5 centímetres que me diu, faria un primer cercle. D'acord? El punt estarà aproximadament per aquí. Llavors, des d'aquí de ça, faig el mateix, el que passa que aquí han de ser 23,5 centímetres. D'acord? I, en principi, se m'aterarà en aquest punt. Aquí seria el meu primer punt, el punt C. Llavors aquestes línies les podria borrar i continuaria en l'altre punt. Des d'aquí me diu que són 13 centímetres i des d'aquí de ça serien 15. Aquí és on tindria el meu punt D. I la resta els podria borrar. El punt E me diu que està a 23,5 del punt A i del punt B estaria a 18,5. Amb el compàs una punta aquí traçaria i el punt surt aproximadament per aquí. Marc i la resta se pot borrar. I el darrer punt, el mateix. D'aquí amb el compàs dibuixaria un cercle de 22,5 i des del punt B un de 11,5. I aquí estaria la qualitat del meu punt. Porta totes les línies, pots les etiquetes, aquí seria C, D, C i CF, i aquest exercici ja estaria. No té cap altre.